Fa més de 30 anys, a Mollerussa, el Departament d'Ensenyament va obrir un centre de formació d'adults. L'objectiu era poder donar l'oportunitat de continuar la formació a tota la població major d'edat, al llarg de la vida. La metamorfosi del centre en aquests quasi 30 anys ha estat total. De la nostra primera ubicació, en una aula a l'Escola Guiu Clara, a l'actualitat en 2 mòduls prefabricats al pati de l'Escola de Música de Mollerussa. D'un claustre de professors amb un únic docent, està format en l'actualitat per 7 docents i una auxiliar administrativa. De passar a tenir una vintena d'alumnes a tenir-ne uns 500 en l'actualitat. De no disposar de material informàtic a tenir una infraestructura TIC d'última generació. 120 ordenadors, 4 pissarres digitals, 25 Chromebooks. La nostra franja horària és molt dilatada i molt flexible, oberta a donar resposta a les exigències quotidianes del nostre alumnat. I els nostres criteris són donar respostes útils i coherents per al dia a dia del procés educatiu i adaptar-nos al canvi constants de la nostra societat del segle XXI. La implicació dels nostres alumnes és tal que des de fa una dotzena d'anys s'han organitzat i han creat una associació d'alumnes i exalumnes, l'objectiu de la qual és fomentar les activitats extraescolars. Vaig decidir venir a l'escola d'adults per poder preparar-me per a l'accés a la universitat de majors de 25 anys. Para poder traerme la ESO. Per treure el cicle l'ESO i per estar en un futur que sigui endavant. Vaig decidir vindre a l'escola per posar-me al dia amb informàtica, amb català i aprendre una mica d'anglès. Vaig decidir venir aquí a l'escola d'adults per a millorar el meu nivell d'anglès en base a la bona acollida i la bona importància que té aquesta escola d'adults aquí a Mollerussa. Disposar de temps lliure em va fer veure que podia ocupar-los estar en un centre de formació. Actitud. Aprenentatge. Constància. Diversió. Escola. Esforç. Família. Formació. Futur. Integració. Matrícula gratuïta. Valors. Vida. Cada adults. Mollerussa. Vaig vindre a l'escola d'adults perquè ja em vaig plegar de treballar i volia perfeccionar el poc anglès que coneixia. I llavors vaig tindre referències de que a l'escola d'adults hi havia classes d'anglès que s'adaptaven als meus horaris i a més amb un professorat realment competent. Aprendre. Actitud. Canvi. Constància. Escola. Formació. Futur. Integració. Lectura. Matrícula gratuïta. Títols oficials. Valors. Vida. Mollerussa. Escola d'adults. El título de la ESO para poder conseguir un trabajo. Espera aconseguir aprovar l'accés. M'he posat a aprendre anglès, sobretot a parlar. D'informàtica ho he fet tot i m'agrada moltíssim i en català em costa bastant i en anglès moltíssim. Bueno, espero aconseguir poder continuar ampliant els meus coneixements. Bueno, l'escola és una mica xungo, sembla que no, però és una miqueta xungo, tens que ficar la teva part per treure't l'ESO i tot això, però... A l'escola espero estar més al dia d'informàtica i al mateix temps poder passar les llengües, el francès, el català. Activitats. Treball. Aprendre. Diversió. Futur. Il·lusió. Matrícula gratuïta. Treball. Valors. Vida. Mollerussa. Escola d'adults. Vaig decidir venir aquí perquè tenia problemes de memòria i els metges me van recomanar estudiar. I sobretot idiomes i coses que pogués fer servir la ment, i mira. Valors. Activitats. Aprendre. Biblioteca. Canvi. Diversió. Diversitat. Escola. Futur. Lectura. Matrícula gratuïta. Projecte de vida. Escola d'adults. Mollerussa. Per treure-me l'ESO. Vaig decidir vindre a l'escola d'adults perquè m'interessava
el món de la informàtica i per aprendre perquè no sabia ni engegar l'ordenador. I en principi pues, això és el que m'interessava, sàpiga fer anar l'ordenador per el que em convingui després poder aprendre i aplicar-hi. Perquè, bueno, pues, per assabentar-me més de les coses. Vaig apuntar aquí a l'escola d'adults per millorar l'anglès. Per aprendre. He decidit venir a l'escola d'adults perquè necessitava fer coses per emplenar el temps, perquè estava molt temps a casa. Actitud. Aprendre. Aprenentatge. Diversitat. Escola. Família. Il·lusió. Instrucció. Matrícula gratuïta. Projecte de vida. Valors. Vida. Constància. Mollerussa. Escola d'adults. Perquè avui la informàtica la considero imprescindible. Per tant, ens hem posat al dia. Tinguem l'edat que tinguem. Activitats. Aprenentatge. Canvi. Diversió. Escola. Esforç. Família. Futur. Il·lusió. Integració. Treball. Valors. Mollerussa. Escola d'adults. Els professors, la forma de ser, com ensenyen. L'ambient que hi ha. Hi ha un bon ambient, un companyerisme, bueno, fas bones amistats. L'ambient, que m'hi trobo molt bé, i les sortides que fem, que també que estan molt bé. L'ambient. Els professors, les companyes, l'ambient, es crea molt caliu en aquesta escola. Pues el que m'agrada de l'escola és l'ambient que hi ha, la profe per descomptat i l'ambient que hi ha en general dels estudiants. El que més m'agrada de l'escola és la docència. És una docència molt propera, molt quasi per dir-ho personal. És una atenció molt personal a l'alumne i el que faci falta pues, t'ho faciliten. Actitud. Aprenentatge. Canvi. Immersió. Escola. Esforç. Família. Futur. Il·lusió. Matrícula gratuïta. Títols oficials. Treball. Vida. Escola d'adults. Mollerussa. He vingut a l'escola d'adults perquè estic en una nova etapa de la meva vida i crec que és molt important estar actiu i aprendre coses. I sobretot l'anglès és una de les coses que me feia molta il·lusió. Biblioteca. Canvi. Constància. Diversió. Escola. Esforç. Família. Formació. Instrucció. Integració. Matrícula gratuïta. Títols oficials. Vida. Mollerussa. Escola d'adults. He venido a la escuela de adultos para sacarme la ESO. Doncs perquè em vaig animar a estudiar anglès i em van dir que aquí donaven classes d'anglès molt bé i vaig vindre cap aquí. Perquè tenia ganes de treure'm l'ESO i fer un canvi a la meva vida. Perquè em vaig pensar que podia aprofitar encara els anys que em quedaven. Per millorar el meu nivell d'anglès. Perquè m'agrada aprendre català. He vingut a l'escola d'adults per treure'm l'ESO i per seguir endavant. Actitud. Aprenentatge. Biblioteca. Diversió. Diversitat. Futur. Lectura. Matrícula gratuïta. Projecte de vida. Valors. Vida. Mollerussa. Escola d'adults. Pues mira, vaig decidir vindre a l'escola d'adults perquè estava passant una època que no treballava, no tenia feina i llavors m'he donat compte que aquí a l'escola d'adults pues, es podia continuar formant-te. Jo mai vaig tindre una carrera en estudis superiors i llavors vaig vindre aquí a intentar pues, almenys no quedar-me a casa al sofà i poder aprendre alguna més, que sempre és bo. Constància. Activitats. Aptitud. Diversió. Esforç. Família. Futur. Il·lusió. Integració. Lectura. Matrícula gratuïta. Valors. Vida. Escola d'adults. Pues que poc més o menys ni sàpiga. Que el que no sabia i el que ara sé fer estic ben contenta. Traurem algunes coses que tenia pendents. Pues espero aconseguir tindre un nivell superior del que tenia amb informàtica. Per aconseguir sortir d'aquí i no diré parlar un anglès perfecte, però que hagi millorat molt el meu anglès. Espero aconseguir de l'escola pues, un bon aprenentatge i que em serveixi pues, per feina o per altres coses. Pues saber una mica més. Sí, mira, amb això de l'escola que espero aconseguir és una cosa que a més des del mateix equip directiu els professors t'ho deixen molt clar, que sobretot és ensenyament reglat. Tant quan acabem, i és cert, jo em puc donar fe perquè cada any ens el donen el que és el certificat oficial. Projecte de vida. Activitats. Constància. Diversió. Diversitat. Esforç. Família. Futur. Il·lusió. Integració. Lectura.
Matrícula gratuïta. Valors. Vida. Escola d'adults. Mollerussa. Pues estic aconseguint, no és el que penso aconseguir, és que estic aconseguint coses molt bones. Amistat amb joventut, estic veient jóvens que estan treballant molt i això em fa molta il·lusió. Aprendre. Actitud. Escola. Esforç. Futur. Instrucció. Matrícula gratuïta. Professionalització. Treball. Valors. Vida. Mollerussa. Escola de luz. Los profesores, la educación que dan y pues la convivencia que hay. Me agrada el compañerismo, el profesorado, la diversidad, la amistad que he hecho y la buena gente. Ui, ens ho passem molt bé, ens divertim molt. El que més m'agrada de l'escola és tot, perquè tenen una manera molt pràctica d'ensenyar i m'agrada. Diverses coses que més m'agraden de l'escola, sobretot una, i potser semblarà, però jo ho vaig viure així, ho visco així, és l'equip humà que hi ha. Creu-me que si els professors, tant la direcció com la secretariat, des del primer dia em vaig trobar super integrat, és com si fos a casa teva, res d'allò que dius em trobo raro o estrany, més que professors en molts casos són amics i creu-me que això és el que més valoro. Actitud. Aprendre. Escola. Esforç. Família. Futur. Il·lusió. Integració. Projecte de vida. Treball. Mollerussa. Escola d'adults. Espero no perdre el tren de les actualitzacions de les coses, sobretot d'internet, i si els meus nets em pregunten alguna cosa, poder contestar. Aprendre. Activitats. Constància. Diversió. Diversitat. Escola. Esforç. Integració. Matrícula gratuïta. Treball. Escola d'adults. Mollerussa. Aconseguir una nova personalitat per tenir un futur endavant. Espero que pugui aprendre suficients coses per poder continuar treballant i guanyar millor la vida. Pues, dominar petites tècniques, no grans tècniques, en aquesta edat no cal buscar gaire, però dominar les tècniques per poder consultar, enviar correus, enviar fotografies, lo normal. Aprendre una miqueta d'inglès per poder entendre les noves tecnologies i viatjar pel món. A l'escola és per aprendre una miqueta, tindre nocions d'anglès, que també és una cosa que em feia il·lusió. Espero treure el títol i anar endavant. Espero aconseguir un certificat de català. Canvi. Activitats. Aprendre. Constància. Diversió. Escola. Esforç. Formació. Il·lusió. Instrucció. Títols oficials. Escola de adults. Vaig empezar a l'escola primer fent informàtica, també em va agradar molt, que no sabia fer res, em vaig aprendre i després me vaig decidir a fer alguna de català perquè pogués tirar endavant. Constància. Aprendre. Diversió. Escola. Esforç. Formació. Il·lusió. Instrucció. Títols oficials. Valors. Escola d'adults. El que més m'agrada de l'escola potser siga la docència, molt propera. El que més m'agrada de l'escola, primer que tot, és el conjunt, o sigui, tant els professors com els companys, que hem fet una bona amistat. Bueno, l'ambient. Aquí estàs molt a gust amb tots i després que el nivell d'estudis s'adapta molt bé a les meves necessitats. La nostra professor és el millor, l'ambient, els companys i sobretot pues, el que puguem aprendre una miqueta cada dia. Ai, tot! Tot m'agrada. M'ho passo molt bé. M'agraden les lliçons, m'agraden els professors, m'agrada tot. T'agraden moltes coses, hi ha diversió i parlar molt. El nostre centre és un arc de Sant Martí ple de colors. Persones d'orígens, edats, interessos i cultures diferents. Continua caminant, no paris, no et rendeixis, la formació és el teu futur. Vine al Centre de Formació d'Adults de Mollerussa, t'hi esperem!